Benvinguts a la Salle Montcada. Doncs som el Joan i la Mariona i portem aquí des que som molt petits. Vam entrar amb 3 anys als pàrvols, hem estat cursant pàrvols primària, ESO i ara batxillerat i sortirem d'aquí per anar a la universitat. Una experiència molt acollidora, tractant com si fos la teva segona casa, aquesta escola. Sí, a més hem compartit molts moments amb companys que ja coneixíem des que érem petits i això ha ajudat al desenvolupament aquí a l'escola. Bon dia, bon dia, bon dia de matí, anem per l'escola, fem la palla així. A la Salle Montcada ara mateix destacaríem 3 projectes pedagògics de caràcter innovador. El primer, que és comú a tots els centres de la Salle, és el programa d'ESTI, que tracta el desenvolupament i l'estimulació de les intel·ligències múltiples i que ha estat el pas previ a la implantació de l'aprenentatge cooperatiu a les aules. El segon projecte és l'aprenentatge de la llengua anglesa, amb l'objectiu que l'alumnat faci seva aquesta llengua i que pugui fer un ús natural d'ella. I finalment destacaríem el projecte de robòtica, que és un projecte que de mica en mica s'ha anat fent un espai a l'escola i que s'ha convertit en el projecte que ens ha d'acostar a les tecnologies del futur. Doncs com també podeu veure, la Salle fomenta la creativitat de tots els nois i noies i també hi ha moltes festes i celebracions. Sí, com les festes de la Salle, Nadal, Sant Jordi, la Pasqua, etc. Doncs aquí a la Salle hem treballat molt els valors entre tots nosaltres. I hem fet nostres valors com la responsabilitat, el respecte, solidaritat, la pau. Com a docent d'aquesta escola us puc dir que el maco de treballar amb aquesta canalla i amb aquestes edats i aquí dintre, en aquest centre, és veure com creixen, no només per fora, sinó per dintre, que és el més important. Quan a l'atenció a la diversitat, la finalitat d'aquí del centre és acollir i potenciar en els alumnes aquells que tenen unes necessitats específiques o diferents, que el seu vessant emocional i acadèmic i social estigui tractat i sobretot, des del punt de vista dels valors, que és una de les coses que ens caracteritza l'escola. Com a 2 coses així que una mica ens identifiquen són el tema de les cotutories i el programa de diversificació curricular, que li diem Aula NOE aquí al centre. Les cotutories el que treballen en realitat és el poder treballar individualment més amb els alumnes i amb les famílies. Per tant, els tutors tenen menys alumnes i menys famílies a acollir, tenen un punt de referència, i per l'altra banda la diversificació és intentar, diguem, captar, entre cometes, aquests alumnes que podien tenir un fracàs escolar i que veiem que són reconduïbles i intentem fer una adaptació de secundària. Espero que us hagi agradat la nostra escola. Fins aviat!